Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La Pàgina en Blanc. Sabeu que justament acabo de treure els meus llibres Ens recordaran, una novel·la, i Amb ulls de dona, una biografia de ficció, una bioficció. Doncs ara mateix estic en el procés de la promoció dels llibres. Avui parlarem d'això, d'una vegada has aconseguit publicar, com ho pots fer per vendre els teus llibres més enllà de la teva mare, la teva tieta, el teu avi, el teu cosí, l'amic aquell que te'n deu una. Avui en parlem a La Pàgina en Blanc. Si et pensaves que publicar ho és tot, avui parlem de la promoció. Conversem amb Gabriel García de Oro, autor i storyteller. I llegim un clàssic, El Gran Gatsby. Després d'unes trifulgues terribles amb la teva mare o amb el teu pare per no et dediquis a l'escriptura, sí, mama, no sé fer una altra cosa també, no et dediquis a l'escriptura perquè no moriràs de gana, m'és igual, jo vull seguir escrivint. Després de tot això, has aconseguit acabar una novel·la, que algú se la llegeixi, que t'ho valori positivament, i no només això, sinó publicar-la. Molt bé, ho hem de celebrar. Ho celebres, tal, i en el procés, clar, hi haurà una promoció. Quan passes tot el procés de producció de la teva obra en llibre, en una editorial, és a dir, les correccions, la maquetació, el disseny de la portada, tot això, ja en parlarem, arriba ja el moment de la promoció. Hi ha un dia en què sortirà a les llibreries i aleshores et seus amb el teu editor o amb el cap de comunicació o de premsa de l'editorial i planifiqueu una estratègia per comunicar que has tret aquesta obra i que algú el vagi a comprar, perquè si no, no ho sabran. Què pots fer tu? Perquè, clar, tu estàs, bueno, va, però veneu-la. Sí, d'acord, però les editorials avui en dia poden arribar fins a cert punt. Entre tu i jo, i que no ho senti ningú més. No ets Ken Follett. Per tant, no dedicaran recursos ingents a promocionar-te. Hauràs de fer molta feina i l'hauràs de fer tu. Com ho has de fer per comunicar que has tret aquesta obra, per poder vendre el teu llibre? Anem a veure, anem per pams. El primer, què comunicaràs? Una cosa molt important és el teu llibre. Aquí tinc Ens recordaran, per exemple, no? Doncs, de què va aquesta història? Doncs dels filòsofs i poetes Goethe i Schiller i les dones que els van fer possible. Això ho has de tenir molt clar. Has de tenir molt clar els 3 punts interessants de la teva novel·la o de la teva obra. Què diries? Això i això. I l'altre punt molt important és qui ets tu. Aquí t'has d'inventar una història. Inventar no vol dir inventar a l'estil narrador no fiable, mentider, sinó a l'estil què he fet a la meva vida que pugui ser interessant de cara al lector. Què és el que m'ha portat a escriure aquesta obra i com es lliga amb allò que he viscut a la meva vida. Has de fer una reflexió en tu mateix per crear-te la teva història i la teva història també vendrà. Segon pas, un cop saps què és el que pots vendre, quins són els arguments de venda del teu producte, que és un llibre, tant de tu com a autor com de la història, aleshores és a on o de quina manera, quins són els mitjans per comunicar-ho. El primer, molt important, és que estigui a les llibreries. Només que hi sigui ja fa que una persona que es vol comprar un llibre, que per tant entra a la llibreria, el vegi i digui mira, home, si és el nou llibre de la Carla Gràcia, ens recordaran, home, doncs potser el compro. Si no hi és a les llibreries, això ho tenim molt difícil. Això ho heu de lligar bé amb l'editorial. L'editorial és qui gestionarà la part de distribució i que ha de fer possible que el teu llibre estigui a les llibreries. En aquest segon pas, tu pots fer un esforç, que és anar a parlar amb els llibreters que tenen el teu llibre i preguntar com el veieu, us l'heu pogut llegir, què us han dit els lectors, i així doncs, vas acumulant informació i saps
si està ben posicionat dins de la llibreria o no, tens informació que et anirà bé, potser no per aquesta obra, però per les següents. També presentacions. Serveixen les presentacions? Depèn. Si tu tens molts amics en un bar en concret o en un poble en concret i molta família, fes una presentació, perquè faràs que tots aquests que t'han dit sí, ja el compraré, sí, ja el compraré, vagin i el comprin. No es podran escapar. Ja tindràs 100 llibres venuts, Tot això va sumant. Fes una presentació al lloc on tinguis influència. Si no en tens, si no et coneix ningú, vindran 1, 2, 3 persones. I és molt trist fer una presentació amb 3 persones. Jo n'he fet i és per valorar. La fas amb el cor i amb aquelles persones que els hi agrada i ho valoren, però serveix l'esforç d'anar-te'n fins a no sé on per aquelles 3 persones? Relatiu. Pas 3. I no vol dir que sigui posterior, sinó que moltes vegades és en paral·lel. No sé si tens diners per fer una campanya a les marquesines dels autobusos. Jo crec que no. Però sí que tens recursos per fer contingut a les xarxes. I dic contingut i no dic promoció. Que posis moltes vegades fotos als teus llibres. Jo i el meu llibre. Potser al final el que acaben pensant és que passada, per favor, no el vull veure ni en pintura, aquest llibre. En lloc de promocionar el teu llibre, jo, compreu-me, busca alguna cosa que puguis aportar. Pot ser des de entrevistes amb tu mateix sobre com has fet el llibre, cites interessants del llibre o coses que no tinguin directament a veure amb el llibre però estiguin relacionades. Si és un llibre sobre algun tema psicològic, perquè tu a més ets psicòleg i pots aportar, doncs escriu sobre això. Si a més doncs fas dibuixos o fes-ho, aporta un contingut que faci que els lectors arribin al llibre sense que sigui compra'm el meu llibre. I últim pas, molt important també, és els clubs de lectura i la relació directa amb els lectors. Això a vegades al principi et fa molta il·lusió perquè dius que bé, m'han llegit i vas allà tot il·lusionada, i a vegades quan ja portes molts pot ser que et sigui més pesat perquè dius, vaig en aquest club de lectura i les 15 persones no s'han comprat el llibre, l'han agafat de la biblioteca i 3 critiquen coses que són molt petites i no veuen el que suposa, no?, fer una obra així. Tinc amics i amigues que això és un dels seus comentaris habituals. I jo penso que és fantàstic anar als clubs de lectura. Comparteixes el teu imaginari. L'escriptura és un art molt especial. Quan composes i pots mostrar la teva composició en directe, pots veure en aquell moment la transformació de les cares de les persones en contacte amb allò. Quan exposes la teva art plàstica o les escultures o el que sigui, pots veure l'impacte de l'espectador, del públic en aquell moment. Però amb el llibre no. Amb el llibre no estàs mirant per un foradet mentre el lector t'està llegint paraula per paraula. L'únic que pots fer és, una vegada se l'han llegit o mentre se l'han llegit, en un moment donat, entrar en contacte amb aquest lector a través d'un club de lectura, a través d'una presentació o de signatures del teu llibre. I aquest moment és una mica màgic, no? Jo quan et dones el llibre en el lector o el lector te'l dona perquè el signis o esteu parlant del que passa en el llibre, és com si de cop i volta ens lligués una cosa única que només compartim entre nosaltres en aquell moment, que és aquest món que no existeix i que tu has fet que existeixi i que aquesta persona també en forma part. I això és fantàstic. Per tant, jo sí us recomano, cuideu els clubs de lectura, de biblioteques, de llibreries, apunteu-vos el que us diuen perquè us pot servir per als propers llibres. I si podeu també feu signatures de llibres. No us trenqueu molt el cap, perquè jo m'he trencat molt el cap fent signatures de llibres per Sant Jordi, he fet pàgines senceres i no cal tampoc, l'únic que et diuen és que signis. Però aquell moment, no? I dir, per qui és? Doncs per la meva mare, que ja t'havia llegit aquí, això és molt bonic. Comparteixeu, perquè després la feina de l'escriptor íntima és molt solitària.
gaudeix d'aquests moments de contacte que no són pròpiament promoció, però que al fi i al cap també ajuda a que segueixis escrivint. Pensa sempre, durant tot el procés de promoció, que la carrera de l'escriptor és una carrera de fons. No és una carrera de a veure si aquest llibre ho ven tot i em retiro. No. És una carrera de un llibre, més un llibre, més un llibre, més un llibre, més un altre llibre, i porto escrits tots aquests llibres. Bé, no, tots no, ja m'agradaria alguns d'ells, però portes escrits una sèrie de llibres que són una sèrie d'aprenentatge, que a més ja és una reputació i que això et valida per seguir creixent i seguir creixent en lectors. I aquesta és la carrera de l'escriptura. No ho pots fer d'avui per demà. I de fet, les persones que ho han fet d'avui per demà, moltes han patit amb els següents llibres i han patit una mica en l'estabilitat emocional de la seva vida. Així que a créixer, poquet a poquet. Avui us portem un llibre de la literatura universal, un clàssic, un dels llibres que heu de llegir. Hi ha alguns llibres que s'han de llegir perquè es porten a la motxilla i aquesta motxilla es comparteix amb la resta de la humanitat i així anem sumant. I aquest llibre és de Francis Scott Fitzgerald, El Gran Gatsby. No es val haver vist la pel·lícula, ni tan sols la del Leonardo DiCaprio, que la versió anterior era molt bona. Però, en qualsevol cas, llegiu el llibre. Aquesta edició és una edició traduïda per Ferran Ràfols, és una molt bona traducció i editada per l'Abreu. És un llibre, per què us el porto? Per què us porto aquest llibre? Doncs per dos motius. Un és perquè veieu com els escriptors i la seva vida emocional van de la mà. Avui parlàvem de les presentacions i enmig de les presentacions tens un fill que et fa mal o que està amb Covid, el marit que no sé què, o la parella que no sé quantos, o la mare que no sé què, i passen coses. En la teva vida personal passen coses que es veuen reflectides en l'escriptura. I en aquest llibre es veu molt. M'encanta la dedicatòria a la Zelda un cop més. Si llegiu, espero que ja ho sapigueu, però si llegiu una mica més sobre la relació entre Francis Scott Fitzgerald i Zelda, és molt interessant i d'aquí neixen moltes de les seves obres. Doncs el Gran Gatsby és un narrador molt interessant perquè és un narrador intern en primera persona secundari. És a dir, està tot vist des del punt de vista d'algú que comparteix la història però que no és el protagonista. El protagonista és el Gatsby, el Gran Gatsby. Però comença així, comença des de la presentació del narrador. Quan jo era més jove i més vulnerable, el meu pare em va donar un consell que sempre més he tingut al cap. Quan tinguis ganes de criticar algú, em va dir, recorda que no tothom ha tingut els privilegis que has tingut tu. No va dir res més, però sempre hem sigut inusualment comunicatius d'una manera callada i vaig entendre que el que provava de dir-me anava molt més enllà. En conseqüència, tendeixo a guardar-me de fer judicis, un costum que m'ha obert tota una colla de personatges peculiars i que m'ha fet caure en mans d'un bon grapat de ploms consagrats. Els cervells anormals detecten molt ràpidament aquesta qualitat quan es presenta en les persones normals i no triguen a enganxar-s'hi. I és per això que la universitat se'n va acusar injustament de ser un calculador, perquè coneixia les penes secretes d'homes feréstecs i desconeguts. Aquí està fent una crida al lector a no jutjar, a anar més enllà dels prejudicis. La majoria d'aquelles confessions no eren buscades. Sovint he fet veure que tenia son o he fingit una lleugeresa hostil quan un senyal inconfusible m'anunciava que una revelació íntima bategava l'horitzó, perquè les revelacions íntimes dels joves, o si més no, els termes en què les expressen, acostumen a ser purs plagis o pateixen els estralls d'alguna omissió evident. Mentiders. Cal una esperança infinita per guardar-se de fer judicis. Encara ara tinc por de perdre'm alguna cosa si oblido que,
com insinuava presumptuosament el meu pare i com presumptuosament repeteixo jo, hi ha un sentit elemental de la decència que no es reparteix equitativament en el moment de néixer. Té tota aquesta visió còmica, o podríem dir, més que còmica, molt incisiva, no?, sobre la societat. Pensem que estem parlant dels anys 20, uns anys convulsos on la riquesa estava molt desigual als Estats Units. I ara que ja he presumit de la meva tolerància, he de reconèixer que té un límit. Tant és si la conducta d'una determinada persona se sustenta sobre una roca ferma o sobre uns aiguamolls, arriba un moment que tant se me'n dona els fonaments. La tardor passada vaig a tornar de l'est amb el desig que el món anés d'uniforme i parés sempre una mena de tensió moral a les coses. No volia més excursions desendreçades que em permetessin donar un cop d'ull privilegiat al cor humà. L'únic que estava exempt d'aquesta reacció era en Gatsby, l'home que dona nom a aquest llibre, en Gatsby, que representava tot allò que m'inspira un menyspreu indissimulat. Si entenem la personalitat com una sèrie ininterrompuda de gestos reeixits, llavors en Gatsby tenia alguna cosa esplèndida, una mena de sensibilitat exacerbada envers les promeses de la vida, com si en certa manera s'assemblés a aquelles màquines intricades que detecten terratrèmols a 10.000 quilòmetres de distància. Aquella sensibilitat no tenia res a veure amb la impressionabilitat blana que s'acostuma a celebrar amb el nom de temperament creatiu. Era un do extraordinari per a l'esperança, una disposició romàntica que no he vist en ningú més i que dubto que torni a trobar mai més. No, al final va resultar que en Gatsby era un home com cal. Va ser tot allò que el consecava, la polseguera nefasta que aixecava els seus somnis, el que va extingir temporalment el meu interès per les penes malaguanyades i les eufòries panteixants dels homes. Aquesta introducció el que fa és resumir-te el que vindrà en el llibre, que és aquest judici que es fa sobre el gran Gatsby. És curiós perquè diu no jutgis, no? I tot el llibre del que va és de jutjar el gran Gatsby i acabar decidint si era o no un home com cal, que és el que et diu en aquest punt. I és fantàstic aquest narrador secundari perquè és una mica voyeur, no? No m'està passant a mi, per tant jo em mantinc segur, però estic observant en tot moment i estic fins i tot criticant què està bé i què està malament. És molt bo, el vocabulari com veieu és molt ric, això sempre ajuda a millorar el vostre vocabulari quan escriviu, així que us el recomano moltíssim, un gran clàssic de la literatura universal, el gran Gatsby. A més de ser director creatiu executiu d'Ogilvy, Gabriel García de Oro ha publicat més de 40 llibres. Acaba de fundar Fantastic School, la primera escola dedicada íntegrament a l'art de l'storytelling. Tu vas estudiar filosofia. Què et va portar a crear històries? Jo tenia molt clar una cosa, jo volia escriure, a mi m'agrada escriure el que fos. Feia cançons, feia poemes, no? Com qualsevol persona que vol començar a escriure, potser es submergeix a la poesia al principi, i volia deixar passar el temps. Dic que m'agrada molt la filosofia, no volia ser filòsof, era molt complicat ser filòsof, era una cosa, no? Jo volia escriure, dic, bueno, potser això m'ajuda. Si d'alguna manera em va ajudar, o sigui, la voluntat d'escriure estava, i la filosofia segurament em va donar estructures de pensament que a la fi són estructures narratives, i d'aquí ja vam anar avançant fins ara, que ja no sé ni on estic, però estic bé. Gairebé, crec que ja has arribat a les 40 obres publicades entre literatura infantil i literatura més de creixement personal. La literatura infantil no és fàcil, no? I venint d'escriure poesia, d'escriure cançons. Com vas començar a escriure literatura infantil? Jo, a la meva feina, pròpiament feina, no? De comunicació, de publicitat, la creativitat, has de portar molt aquest playfulness, que diuen paraulot en anglès, aquest joc que està molt relacionat amb
els nens i amb les nenes. I, bueno, segurament des d'aquí també la practico i m'apassiona. Però no només escriure, llegir literatura infantil també m'apassiona. M'agradaria preguntar-te, no? Això que dius, l'storytelling constant. Què és per tu l'storytelling? És explicar històries. I les històries que funcionen d'una manera. I aquí ja no parlo ni de literatura, parlo d'explicar una història a la persona que tens davant, explicar una presentació que tens en un comitè, explicar el que sigui. I al final és això, no és res més que això. Jo sempre dic en els tallers i els cursos que faig, l'única promesa que us puc fer és que no us explicaré res que no sapigueu, perquè tots heu explicat alguna vegada una història que ha arribat a l'altra. Ara, hi ha gent que sap dominar més aquest art de l'interès, de mantenir a la persona interessada, i hi ha gent que potser no és tan conscient. Però això és storytelling, explicar històries i que explicar-les que t'entenguin i interessis, clar. I volia preguntar-te, què ha de tenir una bona història? Ha de connectar, el que ha de tenir és emoció, passió i saber transmetre-la. I ha de... el poder d'una bona història és que connecta amb les emocions de l'altre. Una bona història t'està parlant d'alguna de tu, que tu t'hi reconeixes, no? Soy humano y nada del humano me es ajeno, pues per aquí va les coses. I ha de tenir això, interès i sinceritat, veritat, i que tu t'hi reconeguis, també. Doncs avui, com a exercici, farem el primer pas que us deia del que heu de fer per vendre el vostre llibre, que és la vostra història. Clar, vosaltres no podeu anar amb el vostre llibre no, si jo sóc un escriptor molt petitó i a mi no em coneix ningú, per això llavors no li interessa. Tampoc podeu anar com aquesta és la meva gran obra i ningú no m'entén perquè no entén que això canviarà el món. No, perquè tampoc és veritat, em sap greu dir-t'ho, però és molt poc probable que sigui cert. Potser és un exercici que no és tan creatiu a nivell de ficció, però és pràctic i també és creatiu, perquè al final ho heu de crear. La idea és que a través dels grans esdeveniments que han marcat la vostra vida, com es relacionen amb la vostra escriptura? Què dirien de vosaltres en el vostre llibre quan el publiqueu? Doncs fins aquí el capítol d'avui de la pàgina en blanc. Recordeu que podeu trobar tota la resta de capítols a través de FibraCat TV a la carta o a les meves xarxes socials. Seguiu escrivint, no perdeu l'esperança, publiqueu i veneu molts llibres.